Us sentiu bé? D'acord. Bé, perfecte, gràcies. Era per comprovar-ho, perquè no em poso normalment el micro de solapa, però ja que l'he trobat, que l'havia perdut, estic molt contenta i el faré servir. Bé, començarem amb situant-nos en l'assignatura, perquè portem moltes coses alhora. Reconec que sóc una miqueta caòtica i aleshores necessitem centrar-nos perquè ara mateix portem dos pràctiques en marxa. La pràctica dels videoclips i la pràctica de les graelles de televisió. Aleshores, ara un moment, que ho farem perquè estic tancant finestretes i ara vos compartiré pantalla. D'acord. Aleshores, aquesta és la nostra aula virtual, que ja ho tenim quasi tot obert. El tema 1 està ja finiquitat, diríem, està tancat, està clos. El tema 2, avui acabarem d'explicar el que falta, però que és superpoquet, o a la millor ja ho he acabat, no ho sé, vull obrir-ho i revisar-ho perquè ara mateix no ho recorde. Així teníeu unes qüestions de normativa. Tot el que vos vaig obrint en quizzes de normativa, repasseu-ho també per a l'examen, perquè això serà la primera part de l'examen, la de les preguntes de normativa. Hi haurà exercicis per a les preguntes que teniu en els quizzes i a la normativa que hem estat parlant, d'acord? El quizzes a què estem referits? El tema 3 és el de l'estàndard oral i això sí que el vam veure bastant a partir dels vostres exemples de com es pronuncia i era allò que parlàvem que el prototípic és l'oral formal i l'escrit. Ostres, només som 31 persones, són poca gent, després revisaré l'assistència. Que els discursos prototípics són l'oral informal i l'escrit formal, d'acord? Això que se vos queda ahí per si apareix en l'examen. Després havíem la classe del tema 3 la teniu en vídeo, per tant, la tindreu en vídeo, la classe del tema 1, la del tema 3 i la del tema 9. I crec que les de lexicologia, la del tema 5 i la del tema 6, també les gravaré. Les altres, com hem anat veient així les coses saltejades, també avui vull acabar el tema 2 i el tema 4. El tema 2 és sobre varietat de la llengua, és a dir, què és l'estàndard i què és la variació lingüística, és a dir, tendències, no me'n recordo mai, centrífugues, la variació lingüística, i centrípetes, l'estàndard. Això ho vaig explicar una miqueta en classe, però no res, ho repassarem. Tema 2 i tema 4. Què més? El tema 5 i el tema 6 es veurem en la teoria segurament de la setmana que ve. I avui sí que quan s'acabi la classe, perquè avui farem la classe d'una horeta només, perquè després vos pose un quizzes, d'aquests quizzes que sempre vos pose, no, que no sempre no, però que darrere d'algunes videoclasses vos pose, i és un quizzes sobre el tema 7 i el tema 8. Per això vos vaig dir que el tema 7 i el tema 8 els veuríem ràpid, però després repassarem les respostes un dia en classe, i veurem una miqueta més en profunditat, però és que mireu, el tema 7 i el tema 8 són temes que parlen de la cohesió del text. Què és la cohesió del text? Doncs com està cosit, com està ajuntat, com estan ajuntats sintàcticament i connectivament els elements d'un text. Aleshores, tenim dos elements per antonomàsia de la connexió d'un text, de la cohesió, perdó, que són els mecanismes anafòrics i díctics en els quals entren en joc els pronoms febles, els famosos pronoms febles, que pareix que els professors de valencià estiguem obsessionats sempre a parlar dels pronoms febles, però sí, el tema dels pronoms febles. I després ja tenim també, des d'un punt de vista més macrotextual, dels paràgrafs, tenim el tema dels connectors i de la connexió més des d'un punt de vista textual o discursiu, més general. I ahí tenim els connectors. Aleshores, tindrem un quizzes en el qual apareixeran qüestions de pronoms febles i qüestions de connectors. Teniu per fer-lo des que s'acabi la classe, que serà quan jo l'active, fins el dimarts 8 de desembre a 3:15 de la nit, és a dir, a les 23:45, a les 12:15 de la nit. També hauríeu de saber
Si no util, encara que no ho utilitzeu, haureu de saber com es diu l'hora en català. D'acord? Això d'un quart de vuit, dos quarts de vuit, tres quarts i cinc minuts de nou. Si us resulta curiós i no ho acabeu d'entendre ara, m'ho pregunteu en classe i vos faré una explicació un dia en la classe presencial. És molt divertit. Un quart de vuit són... A veure, espera't, ara no me'n recordo. Sí, un quart de vuit són les 7:15. Dos quarts de vuit són les 7:30. Tres quarts de vuit són les 8:15. Què us pareix? Doncs això ho heu de saber entendre, d'acord? Si jo dic a dos quarts d'una són a les 12:30, d'acord? Crec que ho estic dient bé, si no se quedarà per a la posteritat una barbaritat com una catedral, però bé, a veure, ho busquem. Però si no ho estic fent bé, però sí, dos quarts de vuit serien les dos quarts de vuit les 7:30, no? Per l'amor de Déu. Dos quarts de vuit, dos quarts de vuit, dos quarts de vuit. A veure, hora catalana. Així t'ho he explicat també. Molt bé, sí, ho explica bé, eh? La 1:15, un quart de dos. La 1:30, dos quarts de dos. La 1:45, tres quarts de dos. És com el que falta per arribar a la següent hora. I això està caracteritzat pels quarts dels campanars. Antigament la gent no tenia rellotges i aleshores què feien? Doncs es guiaven pels sons de les campanes que tocaven els quarts, d'acord? Aleshores ve d'ahir una miqueta, d'esta cultura més antiga, sense rellotges. A veure, va, centrem-nos, que sóc més dispersa que un castell de focs artificials. Aleshores, ja us he dit, i després el tema 9 el tenim vist, eh? El tema 9 està tot vist. I el tema 10 és normativa ortogràfica i gramatical i no el veurem perquè ja l'estem veient durant tots els... Quan vos poso un quiz estem veient normativa ortogràfica i gramatical. Quan vos corregisc un escrit i després comentem els errors, ho estem veient també. Moltes vegades en l'oral també apareixen qüestions, errors de normativa. D'acord? M'estan eixint taques. És igual. A veure. Connexió i connectors. Aleshores, per fer este quiz teniu pronoms febles i connectors. Els pronoms febles, teniu així dos PDFs que ho expliquen, però realment és més còmode si veieu la norma, la teoria la veieu amb els vídeos. Teniu un vídeo més llarg, que és els pronoms febles segons la funció, que és una explicació d'una classe sencera, com si jo estiguera en classe i vos explicara tota la teoria de com funcionen els pronoms a poc, part per part. I després teniu dos vídeos píndola, que estos dos sí que els heu de veure necessàriament perquè són molt curtets i queda mal que ho diga jo, però està molt ben resumit. I aleshores el del pronom feble i el del pronom feble en, per favor, mireu-los. Mireu estos vídeos i si algú necessita, si algú és conscient que no té ni idea de com s'utilitzen els pronoms febles en valencià, doncs que es mire també els pronoms febles segons la funció, però si ja va més sobradet o més sobradeta i sí que té uns coneixements bàsics dels pronoms febles, només que vos mireu les dues píndoles, ja està bé. Els connectors. Així sí que vos recomane, tenim així tota l'explicació en PDF, però després teniu estos tres vídeos breus que són píndoles i que estan els tres molt ben resumits. I això sí que vos recomano que els mireu per contestar al quiz, d'acord? Un sobre connectors formals, un sobre els connectors doncs, posat què i com què, i un sobre els connectors a poc, quantà i al cap i a la fi. D'acord? Aleshores, això seria el que heu de mirar per fer el quiz que activaré només acabem la classe i que tindreu fins al dimarts a 3:15 de la nit per fer. I ara, en una estoneta breu, acabaré d'explicar el tema 2 i el tema 4. I només ens faltaran per veure, a veure, per repassar, anirem repassant coses, però per veure de nou, només ens faltaran per veure el tema 5 i el tema 6. D'acord? El 4 també l'hem vist, el de l'escriptura, que ara repassarem. Tema 5 i tema 6. I aquests dos temes ja m'encarregaré jo d'explicar-vos-els. Segurament començaré a explicar-los el dimarts que ve, perdó, el dimecres que ve en la videoclasse, perquè el dimarts que ve és festa i no farem classe, clar. I quan més, a veure? I què ens quedarà? Ens quedarà
La setmana que ve, que només farem la classe teòrica del dimecres, i en aquesta classe sí que faré l'explicació del tema, almenys començaré amb el tema 5. I a l'altra setmana sí que tenim el 15 i el 16, però en la classe aprofitarem per a... En la classe del 15 aprofitarem per a fer la pràctica de les graelles que vos haureu preparat, d'anàlisi de les graelles. I en la classe de videoclasse del 16 jo crec que em donarà temps d'explicar el tema 6. I després ja tenim les classes presencials del dia 22 i del dia 23, que les dedicarem més a la presencial del dia 22 i la videoclasse del dia 23, que les dedicarem més a repassar de cara a l'examen per veure com funciona l'examen, quines parts té i un poc connectar tots els continguts que hem vist al llarg del semestre amb exactament en quina part de l'examen quadren, perquè encara que parega que jo he estat així improvisant i elucubrant, no, tot el que vos he dit després té un lloc en l'examen, d'acord? Tots els temes que he tractat d'una manera o d'una altra. El 23, em podeu confirmar si el dia 23 encara tenim classe, que és dimecres, però serà una videoclasse, m'ho podeu confirmar? Saps si el dilluns hi ha classe? Sí, Sergi, no fa pont l'escola, ai, la universitat no, crec que no fa pont, però bé, mira, El calendari de l'agenda, si no m'enganye, el 23 no estava tatxat, o sigui que sí que tenim classe. D'acord, doncs la classe del 23 i la del 22 parlarem de l'examen, encara que després en tornar de vacances de Nadal tindrem una altra classe encara, una altra setmana per repassar el que encara no quede clar per a l'examen. D'acord, aleshores, compte també amb la classe del 23, perfecte. Jo crec que ens quadra per anar-nos-en a Nadal amb tot explicat i fins i tot que tingueu clar com vos heu de preparar l'examen. Aleshores, bé. Vinga, em pose a la feina. Havia dit que repassaríem el tema 2 i el tema 4. Tema 2, tema 2. Bé, ja us vaig dir que la primera diapositiva no passaríem de tot, d'acord? Perquè és una diapositiva que ens està parlant d'això que vos vaig començar a parlar ahir, que me'n vaig anar una miqueta a una perspectiva molt general, no? De com està canviant la cultura, no? Què és la cultura de masses, com ens afecta, com afecta el poder econòmic a la cultura de masses, com ens manipulen i totes aquestes històries que podríem estar reflexionant sobre elles, però que encara no, però que ara no és el moment. La variació lingüística, este formatget d'ací, com és que és un formatget que a mi em recorda molt al del Trivial, este formatget l'heu de tindre clar, d'acord? Ja ho vam mirar en classe i jo crec que va quedar bastant clar perquè damunt teníem, a més teníem exemples de varietats geogràfiques, teníem a Aina, sabeu que també teniu a Sara Peral, que són persones que tenen una varietat geogràfica, un dialecte, pertanyen al bloc dialectal oriental i nosaltres a l'occidental. Aleshores, això ens dona molta riquesa a l'hora d'explicar dialectologia, clar. Després, els sociolectes, que vos vaig dir que vos vaig dir que era un poc... a veure, els tres formatgets de dalt, els tres trossos del formatge de dalt, són variació lingüística que cada persona, cada individu porta intrínsecament sempre, per haver nascut on ha nascut, en la família que ha nascut, en el lloc que ha nascut i en el temps que ha nascut. D'acord? Aquestes de dalt, les de colorets, no varien, sempre són iguals. Bé, en principi, sempre són iguals en un individu. I, en canvi, les de baix, les que són de colors marró, en diferents tons, són quatre característiques de la varietat de la llengua que sí que varien les persones depenent de a qui ens dirigim, sobre quin tema parlem, per quin canal ho fem, és a dir, per WhatsApp, per telèfon parlat, per nota de veu, directament cara a cara, en un micròfon, en públic, en privat, com siga, no? I segons el que volem aconseguir, clar, el tenor, és a dir, la intenció que tenim, si volem convèncer, si volem m'emprendre algú, si volem que ens facin cas, si volem ser graciosos, doncs canviarem, no? Canviarem el tenor, et canviarem i se to segons el que volem dir, la intenció. I això seria tota la varietat dialectal. Estic llegint ara un llibre, que és que me n'aniré, és que me n'aniria i el trauria, però no, és igual, que perdrem temps,
que explica molt bé, que representa molt bé el que és la varietat social o el sociolecte en castellà, però vaja, que això serveix per a tots els idiomes. És un llibre que es diu Panza de burro, no sé si a algú li sona, que és un llibre que està escrit per una xica, per una dona, que és canària, i ella escriu com si fos una xiqueta canària. No sé si és de Tenerife o d'on és, però escriu com ella parla, amb el seu parlar del seu poble, amb totes les contraccions i tota la manera de parlar, que evidentment tu llegeixes aquest llibre i dius, això no és normativament correcte, però sí que et genera tota una caracterització del personatge molt, molt efectiva. I aleshores el que fa aquesta escriptora, Andrea Abreu, en Panza de burro, és marcar els seus personatges, és la història, crec que d'esta xiqueta d'ací, són dos xiquetes així una miqueta desfaenades, d'un barri humil, d'un poble rural, crec que és de l'illa de Tenerife, i que parlen com elles parlen entre elles, d'acord? I van fent el seu dia a dia, ociós, a casa els iaios, a casa no sé qui, van per la carretera, van a l'escola, no sé què. Estan com avorrides, no? Aleshores, en aquest cas, estaríem parlant de la variació, d'una variació geogràfica de l'espanyol canari, però concretament en un parlar concret d'un poble de Canàries, que ja han vist que dins d'una illa mateixa, en cada poble es parla diferent, i això es veu molt bé en el català, tal com ens va explicar Aina Nicolau, que a Mallorca a cada poble parlen molt diferent. El sociolecte també, és a dir, unes xiquetes d'un barri humil, d'unes casetes humils, d'un poble molt, molt, molt humil de Tenerife. I un cronolecte, que seria com parlaven una varietat generacional, que és com parlen aquestes xiquetes, no parlen igual les xiquetes, o sigui, una persona, és a dir, una persona de 10 anys que una persona de 70 anys, i evidentment la variació històrica, que és l'any en el qual estem, no? L'any 2020, o si està parlant de l'any 1987 o el que siga. Aleshores, això és la variació, d'acord? Per intentar contrarrestar totes aquestes tendències cap a fora, cap a la dispersió de cada tipus de varietat de variació lingüística, tenim l'estàndard, que és com una convenció. Realment ningú naix en una família i li ensenyen a parlar estàndard, o això no hauria de ser així, és una miqueta ridícul. Però sí que és veritat que l'estàndard és com una coiné, que es diu, com una llengua franca, que és com la variació zero de la llengua. És a dir, com si diguérem, l'estàndard té en compte característiques de les maneres de parlar de molts llocs, teòricament té en compte el que és més generalitzat i no és valencià-cèntric o barcelona-cèntric, teòricament, tot i que després sí que podem criticar-ho en aquest sentit, sobretot per causa dels mitjans de comunicació. Però bé, no entrarem en això. Aleshores, l'estàndard intenta contrarrestar, intenta que tot el món tingui clar el que està bé i el que està i el que no, per no arribar a un punt que la llengua es diferencia tant per la variació de tots aquests tipus, que arriba a un punt que no es reconega entre ella. És a dir, que un parlant d'Oriola, de valencià, que parla valencià, no considera que parla el mateix que parla un parlant de Vinaròs. I més encara que un parlant de Mallorca no considera que parla el mateix que un parlant de Lleida. Aleshores, si no hi ha aquest estàndard i aquesta força institucionalitzadora, què passa? Doncs ens passaria com els ha passat, per exemple, als aragonesos, o com està en perill d'ocórrer en Astúries, o una miqueta també en Galícia, que és que s'acaba diluint molt la llengua fins al punt que acaba apareixent la llengua poderosa del lloc, que en aquest cas és el castellà, o bé acaba per fer-se irreconeixible i provocar el secessionisme lingüístic, dir que no parlem la mateixa llengua, que això sí que ens està passant a nosaltres, no? Valencians que pensen que el valencià i el català no és el mateix. Bé, aleshores, així teníem el mapeta, este, el Bambore, de la ratlla del mig, com si diguérem, d'Andorra cap avall, en línia recta, passant per Eivissa, deixant la mà dreta, tenim una ratlla així, no? Així tenim una ratlla. I aleshores, tot el que està
A l'oest d'aquesta ratlla és el català occidental. Per tant, tenim el nord-occidental i el valencià, amb els seus parlars que estan així dividits. I de la ratlla cap a l'orient tenim el català oriental, el central, el rossellonès, que està a la zona dels Pirineus i fins i tot al sud de França, el mallorquí i l'alguerès, que tot i que tenim el puntet així, realment l'illa de Sardenya està per així dalt, està per dalt, i està molt més lluny, clar, es forma part d'Itàlia. Així teníem les característiques que us vaig dir que diferencien l'oriental de l'occidental. Jo crec que les tenim clares, que les vam veure en classe. Així tinc sempre posat jo un test dialectal que és molt divertit, però que ara no el farem, que si voleu el podeu fer vosaltres. O ja no està, no me digues que l'han llevat. Test dialectal. Es deia, digues com parles i et diré d'on ets. Era el test dialectal aquest. Sí, si el voleu fer és molt divertit, d'acord? Sempre és bo començar amb alguna cosa ben fresqueta. Una clara, un xampú o un xandi. Una clara, no? Diríem per així, no ho sé. I sortireu a prendre'n una el més aviat a la vesprada, no? O vesprà, que diem nosaltres. Però sabeu que no podem escriure ni dir vesprà en estàndard. Hem de dir vesprada en estàndard. Això no vol dir que quan estigueu a la vostra casa amb els vostres amics parleu com vos dona la gana. I tant que sí. Abans, però, passareu pel súper, perquè us fa falta, jo dic panís, però així segur que hi ha gent que diu Daxa, seguríssim. I no sé com li diran Aina, Nicolau i Sara Perales. Esteu per ahí, a veure, d'ací, qui diu Daxa? Qui diu Daxa? Mare, mare, mare. Sergio Román diu Daxa. Aitor diu Daxa. Sara Peral, tu com li dius? Alba diu Daxa. Qui, a veure, podríeu escriure ahí? Podríeu escriure, perquè ja és que me pareix que la Dixi se me n'està anant de mare. Podeu escriure ahí cadascú dels que esteu així, com dieu? Sara Peral, què dius? Que cadascú que posa, jo dic panís, jo dic blat de moro, jo dic Daxa, jo dic, no me digueu maïs, perquè això no val, eh? Escrigueu ahí què dieu. Blat de moro, Sara Peral. A l'Aina Nicolau també, o sigui que a Mallorca, és a dir, que a Mallorca també diuen blat de moro. Rosa Soler, Daxa de tota la vida. Aleshores, és la diferència, no? Això és un test molt divertit que, si voleu, el podeu fer, que vos diu al final de 20 preguntes, segons les paraules que utilitzeu per a cada cosa, de quina zona dels territoris de parla catalana sou. D'acord? Així m'està marcant ja, per les paraules que estic dient, ja està marcant zona del parlar, zona de subdialectes occidentals. D'acord? Però ara no ho farem. Això ho teniu ahí per si ho voleu fer, que és divertit. Sara Peral diu, a mi Daxa em sona xinès. Jo dic panis, perquè així a Borriana diem panis. D'acord, doncs els dialectes jo crec que està clar. El tema dels dialectes, com pot aparèixer? Doncs pot aparèixer que en el qüestionari de les 30 preguntes teòriques, alguna pregunta sobre dialectes. El nord-occidental és un subdialecte dins del bloc oriental-occidental. No és un subdialecte, és no sé què. Aleshores, ahir ho podríeu dir. La neutralització de les vocals O i U àtones és una característica de... I ho hauríeu de posar, no? Pot aparèixer ahir i també en l'anàlisi del discurs, quan vos fas analitzar un text en l'examen, que és la part, la tercera part de l'examen, i que quan dic un text, sigueu oberts de ment, que no sempre serà un article d'opinió, pot ser qualsevol tipus de text verbal o audiovisual, vos puc fer analitzar també la variació lingüística, el dialecte, si parla formal o no, si intenta persuadir, si intenta criticar, si intenta, no sé. Aleshores, això també ho esteu fent ara en la pràctica dels videoclips, d'alguna manera, si trobeu alguna marca dialectal, me la poseu. Bé. Això no res, que no ho farem ara. La llengua estàndard, ja vos he explicat el que és, no? A veure, vos llig aquesta parrafada, però que vaja, que... Mai com ara no havia estat tan necessari per servir aquestes necessitats i, de fet, no havia funcionat amb tanta profusió un registre comú, allò que hem acordat anomenar llengua estàndard. És un fet que tota llengua normalitzada ha arribat a comptar amb una norma funcional que comprèn aquelles situacions en què la comunicació pren un caràcter generalitzat i neutre, allunyada per un cantó d'elaboracions literàries i tècniques i per un altre
d'aquell altre tipus d'especialitzacions que queden tancades en el clos familiar o altres grups reduïts. Aleshores, el que està dient de l'estàndard és que no se'n va molt cap a les coses més cultes, literàries, i tampoc cap a les coses tancades en el clos familiar o en grups reduïts, és a dir, l'argot d'un grup d'amics o com es parla de manera familiar no forma part de l'estàndard, ni per el costat de massa culte, massa intel·lectualoide, ni pel costat de baix de massa vulgar o d'anar per casa, d'acord? L'estàndard està com centrat al mig. Per això diem que és la llengua dels mitjans de comunicació i que és la llengua de l'ensenyament, perquè tant en l'ensenyament com en els mitjans de comunicació ens mantenim en un registre que no volem ser pedants i desconnectar causa rebuig en la gent, ni tampoc, per un altre costat, volem ser massa d'anar per casa. Aleshores, mitjans de comunicació i educació són els grans focus d'ús de la llengua estàndard, d'acord? En general, tot el que siga parlar en públic. Així parla de l'eufemisme i del disfemisme. Un eufemisme és anomenar una cosa, però no directament amb la paraula directa del que vol dir, sinó d'una manera més suau, no? Si jo dic fer l'amor, és un eufemisme de follar, no? Que també seria, doncs, a la millor es pot considerar un disfemisme. A la millor practicar el coit seria neutre, follar seria disfèmic i fer l'amor seria eufemístic, no sé. Si jo dic cagar, és un disfemisme o la paraula directa. Si jo dic defecar, fer de ventre, etc., doncs ahir estic utilitzant eufemismes. Quan utilitzem eufemismes? Doncs utilitzem eufemismes quan parlem de qüestions que són tabú en una societat. Quines qüestions són tabú en una societat? Doncs el que s'han anomenat tradicionalment qüestions escatològiques o qüestions d'escatologia. Què vol dir l'escatologia? Escatologia és tot allò relacionat amb les secrecions del cos. És a dir, amb tot allò desagradable o considerat desagradable del cos, amb la matèria fecal, amb tota la qüestió sexual, que també té fluïts i també té una escatologia, també és molt pornogràfica, no? I també amb la mort, d'acord? Que la mort és la corrupció del cos, quan el cos comença a ser desagradable, no? Aleshores, tot això són els tabús socials. I tot el que està relacionat amb aquests tabús, moltes vegades, doncs, té aquest contingut més que no es pot parlar directament i s'han de fer servir eufemismes o fórmules així, pegar-li la volta, no dir-ho directament, no? Aleshores, així per parlar del tema de del tabú, havia posat un poema d'una poetessa que es diu Dolors Miquel, que va ser molt polèmic, d'acord? Perquè era el contrari d'eufemístic, era disfemístic, d'acord? Doncs pues el pose i mireu a què em referisc, a veure, per favor, que s'imagina això. És com si diguérem, és el que s'anomena una subversió de gènere textual, és utilitzar el gènere textual, oració de missa, no?, d'església, per a fer un poema feminista o de reivindicació de gènere. D'acord? Aleshores, mare nostra, mare meua, que no sé on ets, de qui només en tinc el nom. Mare nostra, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre cony, l'epidural, la llevadora. Vingui a nosaltres el vostre crit, el vostre amor, la vostra força. Facis la vostra voluntat al nostre úter sobre la terra. El nostre dia de cada dia doneu-nos avui. I no permeteu que els fills de puta abortin l'amor, facin la guerra. Ens deslliureu-nos d'ells pels segles dels segles. Vagina, anem. Aleshores, això és el Pare Nostre, l'oració subvertida. És molt efectiu semiòticament o semànticament quan agafem una obra, un gènere textual, una paraula, una frase, un referent conegut, i això ho trobareu molt també en les cançons dels videoclips que us faig analitzar, és un mecanisme molt impactant i molt subversiu agafar una cosa que ja existeix i que té un sentit tradicional, patriarcal, el que siga, i a partir d'aquesta estructura reconeixible
fer una cosa totalment subvertida, d'acord? És a dir, amb el sentit contrari. És el que ha fet Dolors Miquel amb aquest poema, però que ho podem trobar en molts videoclips, en alguns dels videoclips que vos he fet analitzar, però bé, ja ho veurem perquè ara no puc parar-me a analitzar-ho, d'acord? Aleshores, tot això serien disfemismes. Seria no utilitzar l'eufemisme, sinó directament la paraula que fa mal, no? La paraula tabú. El zel, teniu tots clar el que és? El zel és quan normalment és una femella d'una espècie de mamífers, està en el temps de fertilitat, no? I es comporta com que té ganes de ser inseminada. Doncs això és el zel, estan en zel. Cony és una paraula disfèmica. La llevadora és la partera, és a dir, la persona que ajuda a parir a les dones, d'acord? En castellà, com es diu? No me'n recorde. Comadrona, no? Matrona, comadrona, també es pot dir comare, en valencià, comare. Comare és correcte, llevadora és correcte. El que són, perquè entenguereu què és eufemisme, què és disfemisme, he tornat a perdre. Això seria bàsicament el més important del tema 2, que heu de tindre clar per a l'examen. A veure, després tenim els usos no sexistes del llenguatge o els usos sexistes, que és que, a veure, està clar que el llenguatge és sexista, no? O pareix que siga sexista quan diem l'home és una espècie animal que porta 10.000 anys sobre la Terra. És mentira, ne portarà 100.000 a la millor. L'home no, l'ésser humà. Però per què diem home? Doncs perquè el llenguatge ha estat escrit i sobretot dominat pels homes i aleshores tenim aquest tipus de generalitzacions masclistes. Aleshores, escriure de manera masclista o no masclista, sexista o no sexista, no és correcte o incorrecte. A veure si m'explique. Mireu, això vos recomano un vídeo del meu canal que ho explica molt bé. Llenguatge no sexista. Si no és molt llarg, el posaré ara. És esta píndola, d'acord? Quant dura? 20 minuts. No vos la puc posar ara, però vos la pose ahí en el tema 2 perquè la repasseu. I així el que dic és això, que sí que es poden fer coses per a no fer servir un llenguatge sexista, però alerta, perquè certs mecanismes, alguns mecanismes són correctes, com ara, en lloc de dir, per exemple, els valencians viuen bé i les valencianes que no viuen bé, doncs, en lloc de dir els valencians i les valencianes, que és molt farragós, o fer els valencians barra es, que ja vos vaig dir ahir que eixa barra no l'heu de posar perquè no forma part de l'estàndard, ni la roba esta que posen, ni una X, allò que fan tots i posen una X, tot això, no forma part de l'estàndard, serà un error en la vostra redacció. El que és recomanable és buscar opcions que no estan marcades ni en masculí ni en femení. Per exemple, en lloc de dir els valencians viuen bé, dir a València es viu bé. En lloc de dir els aspirants a la prova que superen les proves passaran a la següent frase i les aspirants que, aleshores es diu qui supera les proves i aleshores soluciones aquest problema sense eixir-te'n de l'estàndard, d'acord? Es tractaria de fer servir un llenguatge inclusiu sense incórrer en coses que siguin incorrectes, d'acord? O en un llenguatge massa farragós. Fer servir un llenguatge sexista no es penalitza en les proves de C1 i de C2. Per tant, ahí ho teniu. Opteu per l'opció menys discriminatòria sempre que no trenqui la norma, és a dir, això de la barra i de l'arroba trencaria la norma i sempre que es respecti l'economia del llenguatge, la concisió i la claredat del text. És a dir, no podeu començar els alumnes, perquè això entrebanca molt la lectura i és pesat i l'economia del llenguatge s'ha de respectar. Aleshores, vos recomano esta píndola i, de fet, vos la posaré ara mateix en el tema 2 perquè no se m'oblide, i així la teniu per repassar, de com s'han de fer servir els usos no sexistes del llenguatge. El llenguatge d'una manera no sexista sense eixir-se'n de la norma estàndard, d'acord? I que no hi ha una norma única i clara que reguli aquest fet, aquest cas, sinó que és una cosa una miqueta encara polèmica, ambigua. Per això cada institució en el seu llibre d'estil. Bé, doncs així ho teniu. I què més del tema 2? No, res, ja estem acabant-lo, eh?
A veure, els gèneres discursius i ja ho vàrem veure en el tema 1, allò de que era registre formal, informal, després gènere discursiu, seqüència textual, tipologia textual, tot allò ja ho vàrem veure, no ho repetirem ara. I sí que és veritat que depèn del gènere discursiu en el qual estem, ens trobem, doncs, utilitzem una variació lingüística o una altra. Dins de l'estàndard, l'estàndard no és una cosa estàtica i unívoca, sinó que, per exemple, penseu en Apunt, dins dels programes d'Apunt o de qualsevol altra cadena, depenent de si és un programa d'entreteniment, d'esports, uns informatius, un acte institucional en homenatge a una víctima del terrorisme. Depèn del que siga, l'estàndard que s'utilitza tindrà unes característiques o unes altres, més formal o més tirant cap a l'informal, però sense eixir-se'n del formal, d'acord? Vull dir que l'estàndard, dins de l'estàndard hi ha flexibilitat. I després, cada institució té un llibre d'estil. Coneixeu els llibres d'estil? El llibre d'estil que més m'agrada a mi i que més practiqués és el llibre d'estil dels mitjans de comunicació de la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació. Per què? Perquè és una pàgina web. Segur que heu entrat alguna vegada a l'ESADIR a buscar coses. Per exemple, és correcte en valencià dir streaming? Ho posa així i així em diu streaming. Ús general, no recollit al DIEC, Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Anglicisme que vol dir reproducció en temps real, sense marca tipogràfica. Aleshores, això vol dir que podeu escriure streaming sense cometes ni cursiva. D'acord? I així us poso exemples de com s'utilitza. Però que vull dir que la paraula streaming encara no s'ha lexicalitzat, com per exemple sí que es pot, sí que s'ha convertit en es pot, eslògan, en eslògan i totes aquestes. Spoiler, en spoiler. En el cas de streaming, encara estem en la forma streaming. Jo crec que d'ací uns anys imagine que apareixerà la forma streaming, però encara no existeix, no? Doncs l'ESADIR serveix per a consultes de la gent que es dedica a l'audiovisual català, en llengua catalana, per poder revisar qüestions de vocabulari, de com es pronuncien certs noms, convencions de les majúscules, noms de llocs, és a dir, topònims, noms de persones, és a dir, antropònims, tot això, d'acord? I després, destacats. Els destacats són qüestions que estan ara a l'aigüera, que formen part de l'agenda setting, alguna notícia que ha eixit sobre coronavirus, sobre futbol, sobre les curses, sobre l'ús de, no sé, coses, doncs així ho destaquen per veure-ho. Llibres d'estil. El llibre d'estil de la Corporació Valenciana, de Mitjans de Comunicació, és un PDF, però bé que sapigueu que existeix. Ui, i a banda no m'apareix. Això què vol dir? Mireu, el mateix és a dir, enllaça el llibre d'estil de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Així està el PDF. Però clar, no és el mateix tindre un PDF, que sí que podem buscar coses, no? Perquè si fem control G, buscar, podem buscar majúscules, mitells o convencions ortotipogràfiques, l'apostrofació, no sé què. Podem buscar llenguatge no sexista. I a la pàgina 40 ho tenim, que està bé, no? Que no dic que no, que està bé, que més val això que no res. Però que vaja, que... On està? 41. I a banda no està numerat igual el PDF que els números de pàgina. Ai, mare meva! Ús del llenguatge no sexista, doncs ho tenim així explicat, no? Cada institució ho té posat. Però clar, això està bé, però mola molt més tindre una pàgina web on buscar llenguatge no sexista. Ai, no apareix. Sexista. Així apareixen algunes coses, però bé, és igual. Però vaja, que teniu per a vosaltres, que sereu comunicadors en llengua catalana, podeu consultar tant l'ESADIR com el llibre d'estil dels mitjans de comunicació valencians, d'acord? Però que sapigueu que existeixen els llibres d'estil. Què fan els llibres d'estil? Doncs, més enllà de la norma del que és correcte i el que no és correcte, en les qüestions així més que no és correcte o incorrecte, sinó més d'estil, és a dir, més de gust, més d'opinió, més d'ideologia a l'hora d'escriure, doncs això ho recullen els llibres d'estil. Els mitjans de comunicació públics i els mitjans de comunicació grans tenen llibre d'estil. Per exemple,
Radio Televisió Espanyola, el grup Prisa, té llibre d'estil, La Vanguardia, té llibre d'estil, El Periódico, té llibre d'estil... Sí, hem acabat el tema 2 i ràpidet, del tema 4 és com hem d'escriure. El tema 4 parla de com hem d'escriure un text estàndard, formal, d'acord? Això us serveix per a tots els vostres textos acadèmics i també per si escriviu un currículum o per si vos demanen un article per a una revista o el que siga, que no comenceu amb lletres estranyes i no utilitzant bé la tipografia ni les separacions i fent textos així que no estan ben maquetats. Això ho vam explicar ahir en classe, que actualment ens trobem en un moment de la societat de la ens trobem en la societat de la informació, que és com una nova evolució després de la taxonomització de Marshall McLuhan, en la qual la informació circula per internet i d'una manera més massiva que mai, i tot i que totes les persones tenim més canals per poder-nos expressar i connectar entre nosaltres, el soroll informatiu és tan gran que ens trobem igualment bloquejats i no sabem processar bé la informació i igualment som manipulables, doncs aquest és el punt en el qual estem ara. Signes de puntuació, ja ho vaig explicar ahir. Tinc pendent d'elaborar un vídeo explicatiu dels signes de puntuació, però mireu, vos recomano molt la següent referència per als signes de puntuació. A veure, un moment, deixeu-me entrar en un vídeo, que és que jo, el meu núvol és el meu canal de YouTube, això és molt fort ja. Però bé, un momentet, doneu-me un segon, que ahir vaig penjar un vídeo, este, crec que era, i això vos ho penjaré en el tema de les convencions de l'escriptura, que és el tema 4, vos penjaré aquesta informació perquè repasseu els signes de puntuació. Perquè crec que és un tema que a tots vosaltres vos interessa. I a banda, també vos recomanaré, tal com he fet aquesta companya, per a repassar els signes de puntuació, que mireu vídeos en els quals jo corregi redaccions de gent que una de les errades més típiques és la de no fer, la de no utilitzar bé els signes de puntuació. Aleshores, si veieu com jo corregisc escrits de gent i comente els errors en la puntuació, doncs això també pot ajudar-vos a millorar la puntuació dels vostres textos, com se fa servir el signe de puntuació en els vostres textos, d'acord? Un momentet, i així ho teniu així tot amanidet, perquè si veu d'esperar que s'acabi la classe i que ho posi, doncs se m'oblidarà, perquè és que porta massa coses. Per repassar els signes de puntuació, pots llegir-te les pàgines de la 127 a la 134 dels materials Sapientia, que són un manual per als alumnes de magisteri que jo vaig escriure fa uns anyets. I en aquestes pàgines que us he dit, mireu, si entreu al manual aquest i entreu a versió per a dispositius electrònics, això és gratuït, això és un PDF gratuït. L'annex 3 és tota la normativa, d'acord? Tot el que entrarà en l'exercici 1 de l'examen. Morfosintaxi, els quantificadors, els pronoms febles, l'accent, la dièresi, tot això ho teniu així per si ho voleu repassar. I ara estava entrant perquè en el tema 6 teniu signes de puntuació. En el 6-6, si cliqueu així damunt, vos porta i són aquestes pàgines. Així ho explica molt bé, però al meu gust, clar. I a partir d'ací i de les correccions de redaccions, vull elaborar un vídeo d'explicar com es fan servir bé els signes de puntuació, sobretot en textos curts, perquè ho tingueu de cara a futurs exàmens de C1 o de C2 que vulgueu traure-vos el C1 o el C2, que jo vos recomano encaridament que no perdeu l'oportunitat d'examinar-vos d'un examen de C1 o de C2 i tindre el títol, perquè mai se sap si necessitareu per algun treball, d'acord? Aleshores, així teniu explicat signes de puntuació, quan s'utilitza la coma, amb exemples, quan teniu un asterisc que és incorrecte, per a tot el que s'utilitza, quan s'utilitza el punt, quan s'utilitza el punt i coma, quan s'utilitzen els dos punts, els punts suspensius, els signes d'interrogació, tot això. I així, molt interessant, aquesta secció que és errades habituals en els signes de puntuació. D'acord? Doncs això, si algú no ho té clar, que se ho mire. Tema 4. Ja estic acabant, eh? Ja us he dit que ara, atenció, que la meva gossa es posa a beure i fa un soroll impressionant. A veure, ahir va la meva gossa bevent.
A veure, signes de puntuació ja estan clars i a banda veu 5 minuts seguits. Jo no sé si un dia se'm morirà per sobredosi d'aigua. Així està tots els signes de puntuació, ja us he recomanat on estudiar-ho. I després ja us vaig dir qüestions de les majúscules i les minúscules, que també és una norma que podeu repassar. Podeu, en els llibres d'estil està, per exemple, així. En el les a dir, convencions, veniu a convencions gràfiques, majúscules i minúscules. Podeu consultar-ho així, podeu consultar-ho també, si no, en el llibre d'estil de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, en el PDF eixe que vos he ensenyat, en alguns serveis de llengües d'algunes universitats de FIAR, com ara la Universitat de Barcelona, la UOC, la Universitat de València, també podeu revisar-ho ahir. Però no en qualsevol pàgina que vos trobeu per ahir, que no vos donen garsa per perdiu. I això, coherència, heu d'utilitzar sempre o Times New Roman o Arial, el cos central a 12 punts, si feu un paràgraf de citació llarga més xicotet, sagnat als dos costats a un centímetre, per exemple, i a 10 punts, la lletra més xicoteta, continua bevent, Continua bevent. Més o menys això és el que vull dir, que no abuseu de les marques tipogràfiques, de la cursiva no heu d'abusar, del subratllat tampoc, la negreta si la voleu per a títols i subtítols està bé. I sobretot així al final el tema de l'apostrofació de les sigles, això simplement vos dic que les sigles apostrofen com les paraules normals, d'acord? I mana la pronúncia, és a dir, que per apostrofar o no hem de saber si la paraula comença per iàtona o tònica, si l'article és femení o no, sobretot si es lleig com una paraula o lletra a lletra, perquè ahí canvia com és la pronúncia de la paraula, però bé, ja ho explicaré més avant. Sobretot, molt important en els treballs, perill de mort si plagieu. No vull que plagieu, que plagieu. Jo tinc unes ferramentes antiplagi que em detecten si hi ha fragments sencers, copiats d'internet, i que jo vull que preferís que em feu uns treballs més curtets i que siguin tots creació vostra, que no que comenceu a copiar d'ací d'allà i que jo m'assabente i m'adone. Perquè com jo descobrís que algú de vosaltres que està plagiant, el suspenc, no m'ho pense, No m'ho pense ni un minut. Així que alerta, no plagieu, d'acord? Tot el que utilitzeu ho heu de citar. Recordeu les normes APA de documentació informativa, serveixen per a totes les assignatures, per a la meua també. I no res, jo crec que ja he acabat. A veure, que tenim així una pregunta que no l'havia vista. Sergi, Aina, ahir Apunt va posar en Instagram que l'audiència d'Apunt ha pujat i es col·loca com a primera opció després de les cadenes generalistes. Ah, sí? Ostres, doncs me n'alegre molt. No ho he vist. Ja buscaré informació, tota aquesta informació, ja us vaig dir que aquestes setmanes que venen abans de Nadal poseu la vostra parabòlica individual vostra, que estigueu pendents de qüestions de share, de dades d'audiència, de programació de graelles televisives, i serà el que reflexionarem un poc sobre el futur d'Apunt, d'acord? Gràcies per la informació, Sergi, i continuarem. Ara, vos obric davant de vosaltres, perquè ho tingueu així, aula virtual. Jo m'alegre que Apunt vagi bé, tant de bo funcione molt bé i la tinguem per a molts anys i puguem utilitzar-la per a expressar-nos, per a consolidar la cultura i per a treballar vosaltres, perquè trobeu un lloc de treball bo, en condicions. Així que hem de consumir Apunt perquè no es perda i poder-la tindre els propers anys per a poder treballar-hi, d'acord? A tots nosaltres ens interessa que Apunt, que la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació funcione bé, perquè és una aposta, una garantia per al nostre futur com a comunicadors. Tant si volem treballar directament en Apunt com si tenim una productora i volem fer programes i que ens els compre Apunt. Inaugurat el Quizzes. Així ho teniu. Entreu en Join Quizzes, aquest és el codi, i cal que us mireu els pronoms febles i els connectors, d'acord? Els vídeos que vos he dit que teniu en el tema 7 i tema 8. I els dubtes i el que sorgisca de dubtes, guardeu-vos ells perquè ho repassarem, d'acord? L'última setmana abans de Nadal repassarem un poc tot el contingut i aneu apuntant dubtes i els comentarem. Vinga, doncs, si no teniu cap pregunta, jo ja he acabat. Teniu alguna cosa a dir? Ai, és que no estava compartint pantalla, perdoneu. Ai, és que se m'ha oblidat.
Compartir pantalla, una finestra, d'acord, Clàudia, mireu, està així, el quizis que estava parlant-me jo. No és este, perdó, en el tema 8, però el quizis és del tema 7 i del tema 8, perquè el tema 7 són pronoms febles i el tema 8 connectors, així està, d'acord? Els deures, fins al dimarts 8 de desembre de 2020 a tres quarts de 12 de la nit, d'acord? Bé, doncs, no res, m'acomiade de vosaltres. Clàudia, Laura, adeu, que tingueu bona setmana. I penseu que el diumenge m'heu de lliurar la pràctica dels videoclips, Que estiga ben escrita, que no tingueu faltes, que estiga justificat a l'esquerra i a la dreta, interlineat 1,5, lletra 12 punts, que siga tot una redacció, que no siga contestar a preguntes curtes com si estiguérem encara a l'institut. Ja no estem a l'institut. Doncs no res, pregunteu-me coses o me'n vaig a fer les meues coses. Adeu, gràcies a vosaltres. Que tingueu bon cap de setmana, que treballeu molt i que descanseu molt. Me'n vaig, adeu. Si algú vol alguna cosa, que m'escriga.